Hola, bona tarda. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Avui ens trobem aquí diferents entitats per parlar fonamentalment de patrimoni ben coneguts per tots vosaltres, com són tres elements importants del territori, que són Radio Liberty, Base Loran i el Pení. Quan parlem de patrimoni, permeteu-me, jo soc en Joaquim Ullan, president del Cercle de la Història, i m'han convidat per una mica organitzar la xerrada i el posterior debat que tindrem després, si voleu. Quan parlem de patrimoni, si anem a buscar en un diccionari de definició, en trobarem una, però si preguntem a un arquitecte, si preguntem a un artista, si preguntem a un paisatgista, tots tenen una visió una mica diferent de què és el patrimoni. D'alguna manera, el que hauríem de tenir clar tots és el concepte fonamental de patrimoni. Patrimoni és allò que els que han vingut abans que nosaltres ens han deixat i que nosaltres hauríem de saber deixar als nostres fills. I són aquells elements que d'alguna manera tenen una importància, tenen un valor, ja sigui cultural, ja sigui històric, ja sigui de qualsevol mena, que té, com dic, té alguna cosa a transmetre i alguna cosa a ensenyar. En aquest cas, avui ens trobem per parlar d'aquests tres espais fonamentals en què, gràcies a la mobilització de la societat civil, s'està lluitant per salvar-los, perquè fins ara estaven dormint el son dels mortals i pràcticament la desconeixença que havia sobre aquests elements era absolutament total. Avui en dia, per exemple, som capaços de visitar les piràmides d'Egipte, que són uns elements que ningú posarà en dubte el valor patrimonial que tenen, que van ser construïts fonamentalment per esclaus. Podem visitar, per exemple, la Pedrera, és un altre tipus de patrimoni, la Pedrera de Gaudí, que en el seu moment va tenir unes crítiques molt grans i tothom volia enderrocar. O podem visitar, per exemple, els camps d'extermini d'Auschwitz, també és patrimoni, són diferents tipus de patrimoni, però són elements que ens transmeten, ens fan arribar a algun tipus de coneixement, algun tipus de valor i que, com deia al principi, hem de ser capaços de transmetre. Bé, només volia fer aquesta introducció perquè, com veieu, som 4, hauríem de ser 5 convidats, estem esperant el 5è, que a veure si ens arriba a temps. Jo cedeixo ràpidament la paraula al primer dels nostres convidats, que és tot un plaer que estigui aquí, que és Antoni Strubel. Com sabeu, ell és escriptor, és filòleg, és un dels grans impulsors de la Comissió de la Dignitat. La comissió té més de 20 anys, si no m'equivoco. Es va fer força famosa per la qüestió dels papers de Salamanca, es van convertir en un tema pràcticament d'estat, quan jo us ben asseguro que a Salamanca no sabien ni que existien aquells documents. Us ho dic perquè tinc família a Salamanca i bé, no us explicaré la biografia d'Antoni perquè llavors sí que ens quedaríem sense espai i no és aquesta la qüestió. Per tant, des de les entitats que hem organitzat aquesta activitat li donem el nostre agraïment per haver participat i per també, juntament amb amics de la UNESCO de Girona, donar suport a tot aquest acte, i no solament a l'acte, sinó al moviment de defensa d'aquest patrimoni. I res, teniu la paraula. Un aplaudiment pel Toni, sisplau. Moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Voldria dir que jo llegiré la meva intervenció per ser més breu i per no deixar-me cap tema. Sobretot, molt d'agraïment per part de la Comissió de la Dignitat per estar convidats i donar el nostre suport ple en aquesta causa. Per la manera en què es procedeix a la conservació del patrimoni material i immaterial, es poden qualificar els països de la manera en què es procedeix a la conservació del patrimoni. És una activitat que està íntimament associada amb la preservació de la consciència col·lectiva, la projecció de valors i la conservació material
i immaterial del llegat històric, sovint d'una forma transversal i interconnectada. El tòpic, segons el qual qui desconeix la història està condemnat a repetir-la, és un dels que cal salvar de la crema. I dic això de transversal i interconnectada perquè crec que és una mica absurda la petita controvèrsia que s'ha aixecat aquests dies sobre si grups ecologistes s'han d'interessar per temes de patrimoni històric o no. Personalment crec que si un grup es planteja salvar la platja de Pals, això comporta tot el que tingui valor natural o històric en aquell entorn. Catalunya, com a part integrant de l'estat espanyol, almenys de moment, no ha tingut gens fàcil la tasca de conservar el seu patrimoni històric i natural. Malauradament, s'equivoca qui pensa que la destrucció de paisatges, biotops i zones del litoral va ser cosa del franquisme només. Ara no descobrirem res dient que ha estat una constant de la Catalunya autonòmica, en tots els seus governs. Però ja que estem parlant de Radio Liberty, voldria centrar la meva breu intervenció en el patrimoni arquitectònic. La catalogació arquitectònica va arribar molt tard al nostre país per salvar tants edificis modernistes i noucentistes, per exemple, i anteriors, que van ser enderrocats per la febre especulativa. Jo us voldria parlar breument de les iniciatives de la Comissió de la Dignitat en aquesta línia de treball, més enllà de la recuperació de bona part dels anomenats papers de Salamanca gràcies a la pressió popular exercida, com ha esmentat molt bé el company que m'ha precedit en la paraula. Perquè també hem cregut que era necessari treballar en d'altres àmbits per la recuperació de la memòria i del patrimoni històric, tant material com immaterial. Pensem que si Espanya fos una democràcia solvent, que no ho és, si hagués fet una transició democràtica mínimament sèria, que no ho ha fet, aquesta activitat hagués estat innecessària. Hauria estat una tasca automàtica d'una administració compromesa amb els drets i la tradició del país. Però tots sabem que això no ha passat. Monuments i símbols associats amb la dictadura han perdurat fins avui. Potser el més gran paral·lelisme amb Radio Liberty, pel que fa a capacitat doctrinària i atropellament dels estàndards democràtics, ho tindríem avui en la comissaria de la Policia Nacional, al carrer Laietana de Barcelona. La comissió exigeix el cessament d'activitat i la seva conversió en patrimoni museístic per conservar la memòria de la tortura i les males praxis repressives portades a terme en plena Barcelona, amb Franco i fins avui. D'un estil ben diferent ha estat l'exitosa campanya que hem tingut el plaer de realitzar a la Caixa de Pensions, al mateix carrer, per tal que aquesta entitat valenciana restituís les inscripcions i simbologia arquitectònica que van ser eliminades pel primer franquisme, malgrat ho seguís negant la pròpia direcció de la Caixa fins fa poc. També hem treballat per la plena restitució dels 5 d'oros de diversos monuments desfigurats pel franquisme, com el monument de Frederic Mistral a Montjuïc, la mateixa bandera catalana de Montjuïc o la placa commemorativa de la Declaració Radiofònica de la República Catalana el 1931 a càrrec de Francesc Ferrer al Tibidabo. Cap ajuntament barceloní se n'havia ocupat de neutralitzar aquestes desfiguracions del conjunt monumental de Barcelona, permetent així que les accions repressives i antidemocràtiques del franquisme persistissin. Tampoc no n'ha de quedar indemne la pròpia administració autonòmica, que en aquest capítol patrimonial del país no ha fet pràcticament res per restituir elements tan importants com ara la casa de Francesc Macià, a Vallmanya, a Alcarràs, o magnífiques col·leccions fotogràfiques de la Guerra Civil i altres temàtiques que bé s'han perdut a l'estranger o han hagut de ser rescatades per organitzacions populars amb vercamis, com la darrera col·lecció de fotografies tan emblemàtica de Francesc Boix. No va ser conservada per l'administració autonòmica. 3/4 del mateix podríem dir del patrimoni austriacista,
Per exemple, amb la dilapidació permanent de monuments com la casa natal del general Moragues a Joanet, a Sant Hilari Sacalm, o Can Bac de Roda a Roda de Ter, malgrat acords del Parlament de Catalunya que en demanava la protecció. Ens imaginem com serien protegits i profitosament museïtzats monuments semblants en d'altres països del nostre entorn social i polític? Per acabar, i ja que parlem de Radio Liberty, voldria aportar una petita història familiar amb el vostre permís. Durant uns anys, el meu avi, Josep Trueta, va estar involucrat en una activitat radiofònica a anys llum de la pretesa per Radio Liberty, però també amb un cert color polític. Baixava d'Oxford, a Londres, per parlar 2 cops al mes a la BBC en català. Eren pocs minuts, però ho podia fer en català. Per a molta gent, escoltar aquelles paraules en català, per molt insípid que fos el tema, que sempre li era imposat per la BBC, ell no escollia el tema, era una petita llum a la foscor per moltes famílies. Una petita Radio Liberty, en algun sentit. Però no per llançar el missatge antisoviètic de la CIA, sinó per llançar el missatge d'un idioma perseguit per una dictadura. L'experiència va durar uns anys, però va ser aturada per la pressió exercida per cartes enviades per l'administració franquista al govern de Westminster. Però no només van ser cartes rebudes de franquistes, les cartes, tal com va exposar un historiador anglès, sinó tristament cartes també de molts republicans residents a Anglaterra, entre ells Salvador de Madariaga, que també es va afegir a la causa de tancar una programació de 2 minuts cada 2 setmanes en català. Fins a aquest punt arribaven. I sí, això també ha de formar part de la memòria històrica, com ho han de fer les instal·lacions de Radio Liberty. Poden ser un centre turístic i museístic interessant per explicar el món de blocs que dominava i domina el món avui, a expenses dels ciutadans i els pobles, i per analitzar els ressorts de la propaganda política intercontinental al servei del fals somni americà, el consumisme occidental i l'armamentisme que fa rotllar l'economia dels poderosos. Per cert, crec que parlar de la conservació de Radio Liberty és una cosa absolutament interessant i absolutament rellevant en el context de l'actual guerra ucraïnesa, per exemple. Jo crec que seria un punt de partida per fer un discurs museístic extraordinari. Endavant, doncs, amb la iniciativa, no em vull entretenir més. És una iniciativa per fer país, és una iniciativa educativa i a favor de la memòria alliberadora. Moltes gràcies.